retallades! Volem conveni, sense retallades! Les mateixes persones que ara ens demanen i ens plantegen una plataforma amb aquestes reivindicacions patronals són les persones que en molts casos han portat a moltes de les entitats d'aquest sector a la seva desaparició, amb el que comporta això en pèrdua de llocs de treball. I nosaltres, tots i totes les organitzacions aquí presents, tota la representació sindical present al sector de caixes d'estalvi, diem no a un conveni amb aquest marc. Diem no a una realitat com aquesta que se'ns planteja, perquè ja estem cansats, ja estem farts de patir les conseqüències d'una realitat, d'una crisi, d'una situació que no només no deriva de la nostra feina, sinó que a més hem patit en primera persona per decisions de les nostres direccions que han portat a que molta part de la ciutadania ens vegi com alguna cosa aliena al que és la classe treballadora, com el culpable de moltes de les seves problemàtiques i de les seves realitats. Nosaltres diem no de forma unívoca i absoluta per part de totes les organitzacions. Volem un conveni, sí. Volem negociar, sí. Tenim propostes, tenim plantejaments i podem abordar una negociació si el que planteja la contrapart és alguna cosa assumible i justa per ambdues parts. No és possible una negociació si una de les dues parts no vol parlar. Per tot això diem sí a un conveni amb drets, sí a un conveni amb condicions laborals dignes i sí a un conveni que contingui a tot allò que és necessari per tal que no ens trobem en un sector low cost. No a un conveni low cost, no a un conveni sense drets laborals. La mateixa patronal que no diu res dels grans sous que cobren els alts directius de totes les caixes d'estalvi és la que vol aplicar retallades de salaris, retallades de triennis i a més ens vol allargar la jornada laboral. Porque no queremos que nos quiten los trienios, que los hemos conseguido después de mucha lucha. Porque no queremos un convenio low cost, queremos que respeten todo lo que estamos hablando en las oficinas cada día. Porque no queremos perder los derechos adquiridos, porque no queremos un convenio de mínimos, porque queremos condiciones laborables dignas.